Hem repassat ràpid, eh? Pas, mitja volta, xafa-la enrere, peu dret. Pas, mitja i xafa-la enrere, amb roca darrere i un kick, ball point. Sí, primera secció, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, 7 i 8. Dos passos endavant, 1, 2, xafa el 3 i 4, pas quarta volta i xafa per davant, 7 i 8. Fins aquí, 7, 8, pas, mitja, xafa-la enrere, rock, esquerra, kickball, point, pas, pas, xafa-la endavant, pas, i xafa per davant. El doble rock, merci, rock dreta, rock esquerra, rock a la dreta, rock a l'esquerra, i pas, mitja volta, quarta volta, amb jazz box amb peu dret, rock davant, peu dret, rock a l'esquerra, a la dreta, peu dret. Jazz box i rocks, vinga, 7, 8, fan pas, mitja volta, shuffle enrere, rock amb l'esquerra i un kick ball point. Dos passos endavant amb un shuffle, pas per la volta, crossing, shuffle sincopat, rock i rock, i pas, mitja, pas quart, jazz box, i rock davant, rock costat, i ara taló i punta amb peu dret, taló, punta, punta, taló. Primer començarem amb el taló dret, punta, la punta i el taló. El pas endavant i el swivel, i el pas enrere i els dos pots. Fins aquí. 7, 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, endavant, 1, 2, 3 i 4, quarta volta, 6, 7 i 8, rocks, 1, 2 i 3, 4 i mitja, 6, quarta volta, jazz box, rock davant, rock costat, taló i taló, punta, punta, taló, pas i swivel i davant, pas endavant, pas, pas, taló, gira un quart, darrere i davant peu dret, pas a l'esquerra i escapa amb el dret per començar. Tornem-hi, que t'has tapat, dos passos, pas, pas, taló, un quart, darrere i davant, pas, escap i ja començo pas, mitja volta, xafa-la enrere. Fins aquí. Tot, 7, 8, fem, 1, 2, shuffle enrere, rock, step, kick, ball, point, pas, pas, shuffle endavant, pas, corda, volta, crossing, shuffle, rock, en rock, i en pas, mitja, pas, un quart, en jazz box, en rock davant, rock costat, taló dret, taló i punta i taló, i pas, swivel enrere, i pas, pas, taló, girem, darrere i davant, escap, començo. Comencem aquí, segona. Pas, mitja volta, 7, 8, pas, mitja, shuffle, el rock, el kick. Punts, pas, quarta volta a la dreta, els rocks, el dret i l'esquerra, i el pas, escenari, jazz box, rocks, comencem. En taló dret, punta esquerra, taló, punta, punta, taló, pas, amb swivels, cap, pas, pas, taló, girem, darrere i davant, escap, començo, vinga, 1, 2, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, en rock, 2, i pas, jazz box, davant, 1, 2 i 3, 4, taló, punta, punta, taló, swivel, enrere, pas, pas, taló, girem, darrere i davant, i pas, perfecte. Posem música?